No sé si tu, Eva, Anna, si heu viscut aquests episodis que us han passat de difamació amb molta soledat. Jo, sens dubte, sí, perquè vaig rebre com una infinitat de missatges en privat i tothom ho trobava gravíssim, però no va haver-hi ningú que sortís públicament a defensar-me. Que jo ho entenc, perquè els humans som supervivents i ho entenc, i a sobre ja et dic ara, després d'haver fet aquest assaig encara més, perquè no sé, mires el bullying escolar o el bullying digital, que té molts mecanismes que són similars, i també hi ha les mateixes complicitats i tal, no? I clar, sí que és això, que si ets la persona que assenyales algú, saps que després serà el que et tocarà el rebre és a tu. Llavors, jo ho entenc, però diria que no hem de callar i que, sobretot, com a societat ens hem de plantejar què estem fent. I jo crec que ens hem de plantar com a societat i que hem de pensar això, a quines veus estem fent créixer, quin ús de la paraula estem fent, i jo, com a societat en general, i nosaltres que som periodistes en particular, també els mitjans de comunicació, no?